Sobre Mercè Rodoreda, Maria Antònia Oliver, Elena Valentí, Maria Mercè Marçal, Caterina Albert, i he traduït algunes altres coses. Primer perquè són molt bones escriptores i després perquè em va agradar els seus contes i les novel·les. Caterina Albert i Rodoreda, sobretot, són escriptores de primera. Perquè els escriptors estan molt ben estudiats des de sempre. Són les dones escriptores que ja cauen a peu de la pàgina i coses així. Doncs per mi hi ha molts estudiosos molt bons que escriuen sobre els homes. Ara, encara que Caterina Albert i Mercè Rodoreda van dir que no eren feministes, les seves obres mostren que tenen molta simpatia amb el paper de la dona, les dones rurals, en el cas de Caterina Albert, i escriu amb molta simpatia i molta solidaritat entre dones. Per exemple, en el conte La jove, tot bastant, és una sogra i la jove, i en tota la família les dones es protegeixen en contra de tot el que és el sistema patriarcal de la família rural. Sí, bueno, aquelles dones són feministes declarades, o sigui que no diuen que no són feministes. I escriuen, en el cas de Maria Antònia Oliver, per exemple, escriu novel·la policíaca fent tots els canvis necessaris, utilitzant el model de la novel·la policíaca, però canviant l'èmfasis dels homes que sempre fan això, dels investigadors privats i tot això amb els personatges molt durs que tenen. Una dona, la protagonista de totes les novel·les policíaques de Maria Antònia Oliver, és una noia que es diu Loni Agui i resoldre els problemes sense matar a ningú, per exemple. Sap protegir-se, però no és agressiva. És un canvi de rols que funciona molt bé. És molt important perquè la gent pensa que les dones van començar a escriure al segle XIX i no és cert. La reina de Mallorca és del segle XIII i Isabel de Villena del segle XV i hi havia escriptores. Bueno, el cas del català és molt especial perquè durant el segle XVIII, per exemple, s'escrivia molt poc en català. Homes i dones no escrivien en català. Però després ve la Renaixença del segle XIX i moltes dones comencen a escriure, però sempre hi ha aquella tradició de les dones que escrivien, sobretot en publicacions petites, revistes i així. Llibres no tant, perquè és més complicat. Sí, tenien molt. I si menciono la reina de Mallorca, ella podia escriure perquè era reina. I Isabel de Villena tenia molts recursos també i escrivia tot la Vita Christi, que és una obra molt llarga, però escrita per la gent del seu convent, la gent que potser sabien llegir, potser no, però eren coses senzilles de la vida de Crist, la relació amb la seva mare i coses de família. Perquè no es troben en els llocs on busques Ramon Llull, per exemple. Això és molt fàcil.
Però per les dones, a les biblioteques, si no existeixen llibres, has de buscar documents als arxius i és d'accés difícil fins que algú en el nostre segle fa un llibre d'aquests escrits. El llibre Women Writers of Spain era una cosa que vaig descobrir perquè la senyora que portava el llibre, la professora Gallerstein, tenia una llista d'escriptores i volien voluntaris per escriure de tal i qual escriptora espanyola. I jo li vaig trucar i vaig dir, escolta'm, no hi ha cap catalana, que jo sé que hi ha catalanes que escriuen. I ella que sí, si tu vols fer, endavant. Ara, el món acadèmic serveix per això, perquè tenen interès, sobretot la Modern Language Association, que és la nostra associació més important pel món acadèmic, però també és una editorial. Doncs ells busquen coses d'aquest tipus. Ara, amb les novel·les és més difícil perquè han de tenir un market, no? I en el cas de Maria Antònia Oliver va ser una bona oportunitat perquè vaig conèixer a la Barbara Wilson, que portava una editorial precisament per dones. I ella va conèixer el Maria Antònia Oliver i amb aquest triangle hem fet 3 novel·les que va publicar la Seal Press. Però en general, per al mercat normal d'allà és ben difícil. Els contes de Caterina Albert que vaig traduir es publicarà per la Modern Language Association. Ara la novel·la de Marçal ja veurem, no sé. De Rodoreda? De tot. És que escriu de molts temes. Té moltes protagonistes femenines que lluiten per sobreviure, com ara la Colometa de la plaça del Diamant. En els contes també hi ha moltes dones que viuen la guerra espanyola primer i després la guerra a França, com ella mateixa ho va fer. I trobes també solidaritat entre dones i gairebé tots els contes són urbans. No fa el ruralisme de Caterina Albert perquè era una persona, era de Barcelona. Temes de, no sé, tots els temes de la vida i l'amor, una mica de tot. L'home, per exemple, comença com una novel·la d'amor i ja veus que passa no tan bé, no? Hi ha tota mena, moltes són víctimes, naturalment, però són víctimes que saben sobreviure, com la Colometa, l'home també. La protagonista Cecília del carrer de les Camilles és una víctima, però normalment troben una sortida a unes situacions molt difícils. Tornaré a l'home, per exemple. És molt jove, la protagonista, però quan s'adona de què passa i com li tracta aquest home, doncs comprèn que s'ha de valer per ella mateixa i que ningú no l'ajudarà, i ho fa. És clar que sí. Si definim el feminisme com
igualtat de drets, una definició política, doncs ella, la Rodoreda, no estaria en contra, evidentment, però no volia l'etiqueta i el comprenc també. El fet de sobreviure amb tantes coses en contra, viu la gana de la guerra i després, i sempre troba alguna cosa. Aquí també funciona la solidaritat, perquè és la senyora Enriqueta, que tampoc no té gran cosa, però ajuda, sempre troba alguna cosa pels nens, per menjar. I aquesta solidaritat trobo que és molt important. No és una invenció de Rodoreda, no. La Caterina Albert també ho fa. Una escriptora amb nom masculí que es diu Feli Palma també ha escrit coses així. Sí.